Sabeu què és això? Això són pèsols. Personalment, la llegum que m'agrada més del món mundial. Són brutals. Guaiteu. Superfàcils d'obrir. Oh, quina passada. I quan els obres et pots trobar de dues maneres. O així petitons o una miqueta més grans. Aquests petits cruets sempre són dolços com una mala cosa, dins amanides, per sobre de les cremes, com si fos un tòpic. Tremendo. I aquests que són més grans, escaldadets un moment. Escolta, ara t'ensenyo com ho faig. No hi ha millor manera que menjar-se els pèsols amb oli i sal. Fàcil, però boníssim. I escaldats 30 segons, no més. Adéu.